Pep Guardiola. Una vegada més, el que més en sap és ell, que té una gran experiència, malgrat fa molt poquet que s'asseu a la banqueta. 3 titulars en l'equip, format per Pinto, Adriano Piqué, Gavi Milito Maxwell a la defensa, Mascherano Keita i Xavi, i a davant Bojan, Afelai i Messi. Un titular per línia. Un titular per línia, algunes coses interessants, com veure la primera titularitat d'Afelai. El partit ha començat molt malament perquè tot just al primer minut aquesta falta servida per Salva Sevilla ha servit el primer pal perquè Jorge Molina fes l'1-0. Veurem en la repetició que ni Piqué, ni Mascherano, ni Xavi encerten a marcar. Però en la següent aproximació del Betis, aquesta conducció d'Ezequiel acaba amb una passada interior per al mateix Jorge Molina, que bat una altra vegada Pinto. Als 100 minuts el Barça perdia 2-0. Molt poca intensitat, molt poca pressió. A la llotja Gordillo, Sandro Rosell com a presidents i la duquessa d'Alba Arcadi avui al partit, i Guardiola de seguida, molt preocupat, perquè el Barça no funcionava. Atenció a aquesta jugada d'Ibi Afelai. Agafa la pilota al lateral dret, va driblant rivals fins a arribar a l'extrem dret, la qual cosa demostra la seva capacitat per al dribbling, és a dir, és un home potent, és un home que en cursa és interessant per l'equip, més difícil de veure els seus regats des de parat, però avui hem començat a veure algunes de les virtuts que han portat l'exjugador del PSV Eindhoven al Barça. Jo crec que ha estat el millor jugador dels blaugrana. El Betis podia haver fet el 3-0 en aquest 1-1 de Jorge Molina, que ha estat lent, ha arribat bé des de darrere Piqué per avortar aquesta gran oportunitat que hagués posat en perill el resultat, perquè era el minut 15. Home, si 3-0 minut 15 hagués estat una mica complicat. Xut d'Afelai des de la frontal, l'hem vist a la banda dreta, ara a la banda esquerra, ha tingut molta mobilitat en la línia d'atac. I amb el partit travat i amb el Barça no gaire ficat, ha arribat aquesta acció increïble. La pilota li arriba a Messi, que lluita contra tothom, se'n va per habilitat i també per potència, per velocitat, i bat Casto per entre les cames. Un autèntic golaç del jugador argentí del Futbol Club Barcelona. Era el minut 36 i aquí tots hem pensat que el Barça reaccionaria. Fins a aquest instant no havia fet res. La veritat és que no hi ha hagut mobilitat, l'equip ha estat tan estirat que aleshores quan perdia la pilota no podia fer front a les jugades del Betis. Hem vist el Pep donant instruccions, moltes instruccions. Però en l'últim minut de la primera part, aquest mal refús de Milito acaba amb la pilota als peus d'Arzu i el capità del Betis que marca el tercer. Mai ningú en l'era Guardiola havia estat capaç de marcar-li 3 gols a la primera part. Doncs el Betis, el líder de segona divisió. La segona part que ha començat amb una gran oportunitat pel Barça, l'àrbitre Clos Gómez, que ha estat molt malament al llarg del partit, ha assenyalat penal per mans d'Isidoro, però Leo Messi, que ha estat ell mateix el que havia creat el penal, ha relliscat just en el moment d'impactar la pilota i fixa't on ha anat la pilota. Els núvols. 17 penals ha tirat Messi amb la samarreta del Barça, aquest és el 5è que falla. A l'estil Terry a la final de la Champions contra el Manchester, rellisca i la pilota li va amunt. A partir d'aquí el Barça s'ha tornat a desinflar. Aquesta és una acció amb un llançament de falta de Messi que ni Bojan ni Piqué encerten a la rematada. Dic que el Barça s'ha conformat, el Betis també. Tots dos miraven de tenir possessions de pilotes llargues i en molt poques ocasions. L'única que destaquem a la segona part, aquesta claríssima, amb una jugada de Jonathan Pereira que acaba amb el xut de Nacho al pal. És a dir, que la victòria del Betis és absolutament justa. Canvis al final del partit. Sergio per Xavi, molt ovacionat al camp del Betis. En aquest instant, quan faltava un quart d'hora, ha entrat també a Vidal per a Afelai. I a 5 minuts pel final, Jeffren ha entrat per Bojan Kirkic. Res més, una segona part força avorridota. Final del partit, abraçada entre Pepe Mel i Josep Guardiola. I final, com deies, a la ratxa de 28 partits